Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts després de la victòria per la mínima del Nàstic a la nova Creu Alta per 0-1. Recordeu, amb aquell gol en pròpia porteria de Juanmi Carrión li va valer al Nàstic per emportar-se els 3 punts de la nova Creu Alta i seguir sumant per aquest camí, com dèiem, per la permanència. Victòria important, victòria vital i partit clau el proper a casa davant l'Osasuna Promesa, ja sabeu, a 1:15 del vespre, partit que podeu seguir en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona amb un filial. Torna Santi Castillejo al nou estadi i en el que, vaja, ens volem treure aquest mal sabor de boca que va deixar l'Osasuna Promeses a la primera volta, amb aquella rebregada per 3-0 al Tajonar. Saludo, com no podria ser d'altra manera, l'Anton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bé, després de Setmana Santa, ha vingut diumenge de Resurrecció i mai havíem guanyat un partit sense xut a porta, eh? Mira, bé, vam tenir una de Marc Fernández, ho vam dir, a la segona part, perquè ja... Ma. Escolta, a veure, jo empatar ho entenc. Però Anton, hem guanyat, com tu predius sempre, 0-1 i amb el clatell. No amb el clatell, però vaja, gairebé. Sí, bé, perfecte, no tinc a dir res, perfecte, content, orgullós, ple de joia i vale, ja està, què vols que et digui? Amb el resultat d'Anton Gasol, vam guanyar la nova Creu Alta. No, són 3 punts, perfecte, ja està, vull dir, no hi ha nada más que decir. I també saludo, com no podria ser d'altra manera, l'Adrià Tella. Adri, com estàs? Molt bona tarda. Molt bé. Doncs escolteu, ara aprofundint més en aquesta victòria, fora de casa, la primera de Dani Vidal com a tècnic del Nàstic a domicili, d'aquesta victòria a Sabadell, l'equip va saber resistir i sobretot tenir el seu moment, amb aquell gol en pròpia porteria de Juanmi Carrión. Jo crec que hi ha hagut un canvi d'entrenador, de sistema o alguna cosa, que tenim un mig a la defensa que torna a ser el segur que era l'any passat. I aquí tenim que veure on és... El porter, la soca aquesta, ara és una... sembla que pari una miqueta més. Sembla. Poder és un miratge i no al mig de la defensa, crec que dona seguretat, vull dir, crec. Bueno, ojalà duri, jo crec que tenim bons membres, però tenim que tindre confiança en xutar, tenim que tindre en guanyar, i si tenim sort diumenge de marcar el minut 17 de partit, o el minut 7, anava a dir 17, el perquè 17. Eren a 7 i 17, no? El minut... Es pot anar molt bé, però aquest equip... busca molt poques coses a dalt, molt poques coses. Tenim gent, posem un extrem i no posem delanters perquè rematin, posem delanters i no posem cap extrem. Entrar jugant del darrere a l'Aaron Rey jugant a casa podria, vull dir, bueno, esperem, a veure, jo crec que tenim, és que jo miro els jugadors, o sigui, tenim un bon equip, però es posen les botes al revés o no juguen sense atacs. No ho entenc. I l'entrenador, bueno, és de Reus, que vols que et digui. Tu, Adri, com vas veure el partit en aquest sentit? Bé, és veritat que el partit no va presentar gaires coses. Sincerament, si em dius que l'equip guanyarà un partit fora de casa, me l'imagino bastant similar a aquest. No marcant-se l'equip rival, però sí guanyant-lo a partir d'una acció aïllada, segurament a pilota aturada, que és el que va ser, i a partir d'aquí aguantar l'avantatge, generant el rival poc, que també és veritat que et va generar poc. Recordo dues bones parades de Manu a la primera part i una aproximació a la segona al principi, que va ser molt clara, tot i que era fora de joc, que va ser molt clara i que ens vam poder empatar, però a partir d'aquí és veritat que el Sabadell a la segona part no va ser capaç de generar-li res al Nàstic, i aquest és el sentit positiu, que defensivament l'equip, per mi, segueix concedint coses que l'any passat no concedia amb tanta facilitat, ni molt menys, però en termes generals està tornant a créixer i agafar una confiança que li és molt important partint, com dèiem i com jo penso des del dia que van tornar, que va coincidir amb l'estrena de Dani, que és la parella Trillas-Quintanilla. Jo el que has dit, això no va fer res al Sabadell o al rival. Jo crec que si el rival no fa res és perquè tu no li deixes fer res. Perquè hi ha molta gent, el món del tennis, diu, avui he jugat malament. Dic, pare, avui has jugat el que jo t'he deixat que juguis, no? Jo crec que si el Sabadell no va jugar el que tenia que... Perquè el Nàstic va fer bé la seva feina. Vull dir, veu que jo també sé a l'avals. No? Em costa, però... No, però a mi la gent em fa molta gràcia. És que avui he jugat malament, avui no... Què vol dir? Avui, si tens qui tens davant, jugues d'una manera, jugues d'una altra. Jo crec que el Nàstic va fer el seu paper, si el Sabadell no va fer més, perquè el Nàstic ho va fer molt bé, la part de contenció, i aquí està tot. I tu fas el que et deixen fer. Si tu marques... que vagin darrere, res més. Jo crec que tenim que tindre més pilota, sabeu vosaltres com jo penso,
i tenim que xutar més a porta, més, una miqueta més, no 0,0. 1. Està, estratègia, corners. I poso, a veure, l'altre dia no van xutar a porta i van guanyar. Vull dir, a veure, no, per què no van xutar a porta ells? Perquè nosaltres estàvem amb la pelota al darrere i els hi donàvem. I jo, diumenge, què tenim que fer? Anar per ells. Anar per ells, perquè l'equip es pot pentinar. Què va passar amb el Sassuna, diguem, el primer equip? La gent va sortir endollada, el primer equip, i si no sortim endollats, ens matxaquen. Res més. Jo confio en guanyar diumenge. Com? És que ara que siguin en un 93 amb el Clatell. Però els tres punts són primordials. Però això de pensar en volar a coloms, escolta, anem al port, que hi ha gavines que volen. Mm. Doncs vaig a preguntar-vos, després d'aquest elogi, no?, de tornar aquesta solidesa defensiva, aquesta parella Trias-Quintanilla, potser la part negativa és la davantera. Sí que és cert que veiem coses, veiem que el Nàstic va ser vertical a la nova Creu Alta en sentit de progressar en pilota, que s'hi va aproximar, però va faltar xuta porteria, que dèiem aquest exemple del Marc Fernández, però sí que és veritat que va desaprofitar ocasions, per exemple Guillermo, en algun altre control, que és aquest estat d'ànim, no?, de tant de Marc, de Guillermo, de Lupo, els davanters no acaben de... Saps el que em dona la imatge a mi? O els tiren bronca perquè xuten, o volen entrar fins a la cunya, no?, quan jo dic xuta d'on sigui com vingui, perquè si no xutes, verdaderament, xutem a vegades que va a la graderia, dalt al tercer pis, anem a la platja, però tenim que provar-ho. Si tu proves... Jo sempre he dit, a mi m'ha anat a jugar a favor d'aire, no?, si el porter és adelantat, tira una pilota bombejada a mig del camp i veuràs que el clavarà sota els pals. Et dic, estratègicament hi ha que treballen, perquè és que jo ara en futbol em perdo, eh? Grupo baix, grupo alt, ni grupo baix ni grupo alt. El futbol, si no poses la pilota dintre d'aquells quatre, aquells tres pals, no val per res. Donem la pilota, bueno, donar la pilota que vulguin. A mi m'agrada jugar a l'atac, tindre la pilota i entrar jugant-la. No el primer toc, perquè el primer toc, si tinguéssim qualitat, doncs dius, però aquí, a veure, això és com a regional, jo ja puc jugar regional a quatre tocs. No, us ho dic, això, la qualitat és canvi de joc, bam, tornes a canviar, te la punxen o te la baixen. Vull dir, si hi ha jugadors del primer equip que no saben fer un control orientat, cuidado el que us estic dient, eh? Si tu te la tires, estàs d'esquena, la pares, et gires, passa mitja hora i et ve el coix, et ve a prendre-la. Mm-hmm. En aquest sentit, Adri, tu com explicaries aquesta situació dels davanters? Bé, és evident que és una situació complicada. Jo ho poso sobretot en el sac de la confiança. Crec que és de principi de temporada, quan les coses comencen a sortir malament, és difícil refer aquest camí, i sobretot en aquestes categories que està tot tan igualat i que hi ha molt poques garanties a nivell golejador. Jo no em canso de dir-ho. Tant el que era segona B, com fins i tot a segona, com ara a primera ref, hi ha poques garanties quan tu vas a buscar jugadors fins i tot contrastats, que jo crec que en algunes situacions molts equips, i crec que nosaltres enguany som el cas, en trobes, però no és una garantia, perquè després si mires la taula de golejadors i els que són màxims golejadors són jugadors que molt poca gent hauria apostat que serien els màxims golejadors de cada grup, amb alguna excepció molt puntual que per mi acaba sent una. A partir d'aquí, els jugadors del Nàstic, crec que és molt positiu que ara tornin... Arribi una altra vegada Pablo, que ja va tenir minuts l'altre dia a Sabadell, que Lupo, a veure si d'una vegada per tot es pot encadenar com a mínim aquest tram final de temporada sense lesionar-se i sense haver de parar, que Guillermo torni i recuperi mínimament la confiança, que és evident que no té de cap manera. Tens a Marc, comences a tenir recursos, que per mi, jo ho vaig dir a principi de temporada, eren el que més havia guanyat l'equip, i la situació ha portat a que cap d'aquests sigui útil. Si tots aquests poguessin ser útils, i Dani avui ho ha recalcat, que aquests dies han patit relativament en l'apartat ofensiu, no només en pilota, sinó que sense el treball i la pressió que exigeix el que demana Dani, fa que molts no puguin arribar al final del partit i no tenir recursos ni canvis, ara els té. Per tant, crec que en això guanya, i ara falta que l'apartat de confiança pugui millorar a partir de resultats col·lectius i també individuals. Aquí és el dels canvis. Crec que Dani, jo li tinc que posar, que crec que no fa els canvis a l'hora que diuen. Quan tu, us estic dient, sempre esperem el minut 75, 80. Vull dir, hi ha gent, a l'Aaron Rey, quan passa del minut 60, no pot dir ni fava. Sobretot en defensa. El Simón, vull dir, tenim 5 canvis, pots canviar tot l'equip pràcticament. A mi, el bon entrenador és el que llegeix el partit i sap desoriginar la gent. Hi ha gent, per lo que sigui, ja dius que un està millor, ja dius que està pitjor, ja dius... Jo crec que amb 5 canvis es pot... El que passa és que ja et dic, repeteixo, eh? Jo vaig ser un gran entrenador teòric, no us diré el nom perquè el coneixeu,
explicava la tàctica de conya, però no sabia llegir el partit. Ell sabia que el minut 60 canviava el 6, el minut 80 l'altre, i després, m'enteneu? Jo crec que el bon entrenador és el que, escolta, jugues tu, vas bé, no vas bé avui, avui et trec, sigui qui sigui, es digui com es digui. I depèn de les condicions que avui. Com el mateix que us dic, Aron Rey a casa, sempre, Arteta no, el, com és, el lateral dret. Tirle a casa bé, fora no. Vull dir, llavors, m'entens o no? Joan Oriol, millor cada vegada més a casa, però no li demanem tantes vegades pujar i baixar perquè no cobrim. Però, i els estrells podem canviar. El Mar Álvarez sempre ha dit, quan surt el minut 60 em revoluciona tot, però si el trec al minut 90 no té temps ni d'engegar la moto. Et dic, per dir-te un nom, Simón, aquí esperem amb el Pablo que faci gols, no, el Pablo ja us ho he dit, jo de central. Sí, sí, ja us ho he dit. Ja en toca sol. A veure, us ho he dit jo. Poder li falta per ser central una miqueta més mala llet? Poder una miqueta més. De moment queda lluny la teoria Pablo Central. Mai diguis d'aquesta aigua no en veuré. Veurem. Ni aquest... Sí, sí, no, si passa, medalla Anton Gasol, evidentment. És el barco Anton Gasol. No, vull dir, jo ho veig d'una manera... A veure, penso que la fluïdesa del futbol és que cadascú veiem diferent. Aquí ho veus, tenim una pissarra allí, la proposta municipal, home, i cadascú ho veiem de diferent manera, no? Sí, això és sempre la disparitat d'opinions. Escolteu, anem a parlar també d'una de les coses importants també que ha dit Sant Salà de Premsa avui Dani, perquè avui Dani no només ha parlat de la salvació, ha dit que aquest partit es tracta clau de les aspiracions del Nàstic. Vosaltres veieu d'aquí a final de temporada alguna possibilitat? Perquè vaja, si, de guanyar sí que és cert que l'objectiu estaria gairebé certificat, que seria la permanència, que és el que tots esperem, el que tots ja tenim en ment d'allò que anem repetint fa setmanes, d'intentar fer llarga la temporada. Però vaja, el missatge del club, o en aquest cas de l'entrenador, és que encara es suma temps. Però què té que dir ell? Vull dir, llavors, jo amb ell encara m'aixecaria més ara. Si estaves a l'estaf tècnic, que eres el segon, i ves coses que les feia malament, teòricament, tu i jo, i els tres parlem aquí, sí, no, el que sigui. Si jo estic de segon teu, tinc que consultar si jo veig una cosa i tu en veus una altra, no? O crec en consens, o l'entrenador fa el que vol, quan vol. Jo no el crec, ara que em digui això. Ho té que dir, sí, però no el crec. No el crec. M'enteneu o no? Jo farem volar coloms, jo sóc el... Escolta, jo amb l'oliva, el pinyol, sóc el que arribo més a lluny. Escolta, ojalà, però si sabíem això, per què no venir 10 partits abans? Per exemple, no? Jo crec que és el discurs que li toca fer una mica. Home, és veritat, clar. Que tampoc tenia necessitat gran de respondre això respecte a la pregunta, però ho ha dit bastant convençut, jo crec que és el discurs que li toca fer, i jo personalment, sincerament, no hi crec en absolut, em sembla una utopia. Estem a 8 partits, havent-los de guanyar per mi pràcticament tots, si vols fer play-off, com a molt, podries relliscar en un, dos, i per mi ja aniries molt al límit, i em sembla una situació absolutament irreal. S'han donat coses, l'any passat vam tenir una dinàmica molt bona, sí, però per mi és una situació molt diferent. L'any passat no vam arribar mai a estar ni en la situació que ens hem vist enguany per la zona baixa, ni tot i que a nivell posicional a la taula podies estar 12, que al final estaves a 3-4 punts com a molt de la zona de playoff. Per tant, no té absolutament res a veure's en aquests pocs punts a veure's fins als 10 que ens hem arribat a veure aquesta temporada. Per mi és irreal plantejar-se això, però també entenc, i crec que és algo que compartim tota la gent del Nàstic, que sabem que, per exemple, si es guanya aquest diumenge, la realitat és que si no t'agafes alguna cosa, s'ha acabat. Clar. És a dir, s'ha acabat. A mi m'agradaria que se me fes molt llarg, eh? M'agradaria. Perquè si no podem patir, eh? M'agradaria. Jo, sincerament, dono gràcies de que no s'hagi fet llarg. No esperava des de ja fa uns dies, des de que va arribar Dani, que patíssim, però hi va haver un moment que sí que la situació, hem de ser sincers, era realment preocupant. L'equip sí. Estava absolutament fora, i no sabies ben bé com reaccionaries, perquè si et veies en aquest tram final allí baix, no estàs preparat per lluitar per això, perquè no t'ho imaginaves, i la gent tampoc està preparada per això, tot i que ja hi vam estar un any a prop del que era tercera divisió quan estàvem a segona B amb l'any de Bartolo i Soligrat. No estem preparats per passar de pensar que anirem al futbol professional a haver de lluitar durant 8 partits que haurien sigut ara, per no baixar a segona res. És molt difícil, eh? Quan la gent està acostumada a anar de cara, perquè la gent que sempre ha patit,
pues, bueno, sempre hem patit, vull dir, a veure, la nostra... En canvi, un equip, veure, per exemple, el València té molts problemes perquè no estan mai on està. A l'Almeria, diu, hòstia, està jugant, dic, partís el... Estan jugant bé, bueno, vull dir, posa la seva lliga. El Nàstic a mi em fa por, eh? Estes, vull dir, tenim que sortir d'aquí com sigui, fora, que se'ns faci llarg, no ens juguem res i que donin oportunitats a canalla de la Pobla. Jo tinc perdit alguna cosa, eh? No, sí, a més, ho dèiem, eh? Aquesta valoració que farem a final de temporada de com serà, perquè molts ho deien, o des del club ho deien, de la necessitat de pujar també, ja en el fet esportiu, econòmic, en el que veurem, perquè hem passat d'això a conformar-nos, doncs, això, en aquesta permanència i en el salvar la categoria i que se'ns faci llarg, com expliqueu. Doncs ara mira que ara que has citat a la Pobla. Aquesta setmana, Anton, s'ha renovat a Boaz, que va debutar l'altre dia. Què us sembla aquesta renovació de nois de baix, que ha estat des d'infantil que va estar a Boaz? I vaja, home, és una bona notícia amb tota l'estructura que s'està fent a Canàstic. Jo ja saps que mantinc, que crec que el 50% de la plantilla té que ser gent nostra, de la comarca, doncs, a veure, de la comarca d'aquí, i tindre unes primeres espases i anar jugant. Jo crec en això, però bueno, jo crec en això, eh? Els millors equips del Nàstic sabíem els jugadors d'aquí. Dos de Vimbodí, l'altre d'aquí, un de Corno. Vull dir, mirem-ho. Jo crec que aquest és el camí, jo. Perquè si m'importen un de fora... A veure, i us poso l'exemple, quan ve un foraster sempre és millor que el de casa, sempre foraster. I a casa potser tenim coses que si més no són iguales. Però tenim que tindre un staff tècnic, un que creguin amb la pedrera, però llavors potser tenim que jugar sense dir, bueno, el nostre objectiu és anar fomentant, anar fent... Se'n recordeu com va baixar el Villarreal a la segona? No fa tants anys. Van mantenir l'estructura aquí. Bueno, el que no podem fer aquest any, a final de temporada, què en fem? 50 fora? I escolteu, fem-s'ho mirar, eh? A veure... Perquè, clar, ja no entrem en allò, quants jugadors han fitxat en tants anys, no entrem, entrem jo. A veure, si la gent som... Jo crec que tenim que fer... Bueno, anem a poc, estem on estem i ja està. I si no, doncs que facin pisos allà baix. Per mi és una gran notícia, evidentment, la renovació de Boaz. En general, ja també plantejant que, evidentment, que renovin jugadors que tenen opcions de pujar al primer equip, i crec que ara en Dani aquestes augmenten, perquè són jugadors que coneix, que ha tractat. L'altre dia no li va tremolar gens el pols a l'hora de fer-lo debutar en un moment que podria ser delicat, perquè al final no sabem si va ser per molèsties o no, no ho hem descobert, però ho fos o no, hi havia alguna altra opció per maquillar aquella zona i fer entrar un jugador del primer equip, i no ho va fer, va entrar al minut 60, crec, per sí. Tant va jugar a mitja hora, que són molts minuts en un 0-1, amb l'equip amb el partit controlat, però que estaves a tan sols un gol o una mala acció perquè se t'escapés la victòria, per tant, Dani també va tenir personalitat aquí, i el jugador també, Boaz es va mostrar molt segur, amb l'estil, jo crec, una mica, en aquest cas, tipus Montalvo i tipus molts jugadors que van jugar en aquell juvenil del Nàstic que va tenir el mateix Dani fa no tant temps, i a partir d'aquí, doncs, bona notícia que renovi i bona notícia que puguin anar apareixent jugadors sempre, però, i ho han dit tant Dani com anteriorment a Agné, amb la idea de que puguin tenir certa continuïtat, que pugin a jugar un dia per després que no hi tornin, no és el cas. Si pugen i sembla que Dani ho fa amb la idea de que puguin tenir minuts, sempre endavant. Mm-hmm. Jo ho veig molt bé. Mm-hmm. Jo ho veig molt bé, són les coses que veig bé. De poc a poc anem sumant jugadors de la cantera, i aquesta temporada s'ha consolidat Montalvo, Marc Álvarez també ha tingut minuts, vaja, poc a poc s'està fent, també el Dani Parra, que l'Anton el reivindica molt, així que poc a poc amb aquesta renovació de Boaz. Dani Parra, no fem com hem fet algun porter que hem tingut bon a l'amateur i fitxem una soca por ahí, vull dir, a veure, al final, la vida, si tu no et donen oportunitats, no sabrem mai si vals o no vals. Vull dir, tenim que donar oportunitats, tindre uns quants i ja veurem, perquè aquí estem parlant. Jo per exemple, hi havia aquest nano que ara està amb el Galícia, el Baro, era un molt bon porter. Van aquí, potser es va perdre per voler marxar, o tindre algú que vol un porter veterano. A veure, no ho sé, això és... Els entrenadors són una espècie rara. Mm-hmm. Doncs escolteu, no, ja per anar acabant la tertúlia. Anem a fer el pronòstic com sempre, però no val l'1-0 amb el Clatell, perquè bé, ja l'hem utilitzat, aquesta carta, l'hem utilitzat a la nova Creu Alta, no amb el Clatell, però vaja, en pròpia porteria.
Bueno, jo un 2-0, va, per dir alguna cosa. 2-0, vinga, així m'agrada, en tot. Ben positiu. Volia dir el 2-1, però vinga, bueno, 2-0. Ben positiu, així m'agrada. Home, el firmaria, evidentment. M'agradaria que fos una altra porteria 0, però bueno, anem a dir 2-1. Vinga, doncs que el Nàstic marca dos gols així ens agrada, amb victòria, així que veurem aquesta resolució, ho farem aquest diumenge a un quart de 8 del vespre, aquest partit entre el Nàstic i l'Osasuna Promeses, en directe per aquesta casa, per Ràdio Ciutat de Tarragona, on escoltarem l'Anton. Anton, gràcies. I també a l'Adrià Tella. Gràcies, Adri. Gràcies.